Les entitats LGTBI Plus de la comarca es van reunir per primera vegada aquest divendres a Santpedor. Es va tractar d'una taula rodona organitzada pels serveis d'atenció integral LGTBI del Consell Comarcal del Bages i de l'Ajuntament de Manresa, en el marc dels actes per commemorar la jornada d'aquest dilluns 17 de maig, el Dia contra la LGTBI-fòbia. En el marc de la trobada que es va fer a la sala de Cal Llobet de Santpedor, es van donar a conèixer la tasca desenvolupada pels serveis d'atenció integral des de l'aprovació del Pla Comarcal per garantir el dret de les persones LGTBI l'any 2008 i fins a l'actualitat. Per la seva part, les diferents entitats participants van presentar la feina feta fins... Per la seva part, les diferents entitats participants van presentar la feina feta fins al moment, els seus principals objectius, la breu història del col·lectiu i reflexionant també al voltant de la importància de fer xarxa entre persones LGTBI+ a la comarca. Doncs l'objectiu és visibilitzar tots els col·lectius que han nascut aquí al Bages en els últims anys i fer com una miqueta de retrospectiva de veure com estàvem fa 5 anys i com estem ara actualment, i de com la importància de crear una xarxa amb persones afins que pateixen les mateixes opressions que nosaltres. Efectivament, el fet de que hi hagi diferents entitats a nivell de Bages i a nivell del territori català i espanyol, doncs ens demostra que està com naixent la necessitat de visibilitzar el col·lectiu LGBTI i, per tant, també de trobar-nos, de fer xarxa i de coordinar-nos per aconseguir l'alliberament de gènere i sexual. Vull dir, el fet de que s'hagin anat creant col·lectius, el fet de que s'hagin anat obrint el SAI, per exemple, d'aquí Manresa i del Bages, i el fet de que també hi hagi molta predisposició per part de les institucions i sobretot de la ciutadania a parlar d'aquestes temàtiques, doncs està clar que vol dir que hi ha hagut canvis i que n'hi han d'haver molts més, però esperem que ho aconseguim. Bàsicament que existim i que igual hi han coses, no sé, que podem col·laborar sí, les unes amb les altres en algun moment determinat, no? I sobretot doncs donar a conèixer això, que les persones trans són persones que necessiten també ser visualitzades i sobretot respectades i deixar-se'ls expressar doncs tal com són, com som cadascú. La trobada es va fer sota el títol La importància de fer xarxa per donar a conèixer les entitats del Bages en relació amb aquesta temàtica. Va comptar amb 7 col·lectius de tota la comarca, com FLG, Famílies de Gais i Lesbianes, ATC Llibertat, Associació de Transsexuals, Intersexuals i Transgèneres de Catalunya, l'Aldarull de Manresa, el Triangle de Navàs, l'Espai Iris del Bages, Sant Fris Rainbow de Sant Fruitós de Bages i Transfamílies de la comarca del Bages.